Ho dèiem ara, parlàvem de la neteja amb el president del grup municipal d'Esquerra Republicana, parlàvem d'aquest mapa, Adrià, que hem situat a la ciutat, eh? Els 900 punts més bruts, tu no només ens els situaràs, sinó que has anat als llocs i has vist què hi passava, no? Exacte, són això, gairebé 900, exactament 865 punts, els punts més bruts de tot Barcelona. El que cal dir és que doncs, són uns punts que ha situat l'Ajuntament de Barcelona en el darrer any, en una anàlisi des de febrer de 2007 a gener de 2018 i que està tractant de solucionar de moment, encara no ha avaluat com ha anat aquest intent de solucionar aquesta problemàtica, però sí que els podem situar sobre un mapa. Aquests, eh? Exacte. I d'aquests gairebé 900, en destaquem 11. Podríem dir que són els punts negre de la ciutat de Barcelona, són aquells espais en què s'hi han detectat més problemes de brutícia repartits en diferents barris de la ciutat. I fins i tot en dona constància una eina tan utilitzada com el Google Maps, més concretament el Google Street View. Hem agafat aquestes imatges perquè són neutrals, no? Aleatòries, perquè es graven en un dia qualsevol, no les hem gravat ni nosaltres, però que sí que donen una imatge i una projecció de la ciutat, no? Des de qualsevol punt del món. Exacte, això és Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera, un d'aquests punts. I aquí podem veure ja la brutícia en aquestes imatges. Exacte, sí, aquí entre els contenidors. Repassem-ne un altre, en aquest cas a la Prosperitat, al carrer d'Enric Casanovas, el mateix. Coincideix que el dia en què passa el cotxe hi ha una caixa, atenció, tres cadires. Mobiliari que no s'ha baixat en dies de recollida, un plàstic. I aquest, a les Planes, ens n'hem d'anar, és el punt més brut oficialment de tot Barcelona. Gairebé és un abocador il·legal. Cal dir que aquí els tècnics de l'Ajuntament hi han anat fins a 21 vegades a veure si el problema se solucionava, no?, i com es podia parlar amb els veïns i amb la gent que anava aquí a abocar. Bé, sembla que Google Maps, de moment almenys, segueix... Ha deixat constància que són punts bruts, eh? Exacte. Què més? El rànquing dels barris més bruts de tots són el Poble Sec, Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera, les Corts, en segona posició la Vila de Gràcia, i el barri més brut de tot Barcelona és el Raval, amb 56 punts identificats. Déu-n'hi-do, ara en parlàvem també. I si anem a internet, el que trobem són això, fotografies d'associacions, d'entitats, de la problemàtica que troben al barri. Els veïns del Raval són molt actius i denuncien a través de les xarxes socials aquestes imatges que es troben en els seus recorreguts més quotidians, no? Causes de la brutícia, per què embrutem i de què s'embruta? Doncs aquestes dades també en podem extreure que les tres principals causes o els motius pels quals Barcelona està bruta és per excrements d'animals, pel mal ús de contenidors i el número 1, 33% d'aquests punts, el problema és força afluència de gent. Això vol dir grans concentracions de gent que llencen papers, que llencen deixalla al terra i que doncs, després queda el terra brut. La constància, no?, d'aquesta brutícia. Has anat al carrer, podríem dir, un dels carrers més bruts de Barcelona, no? Exacte, és curiós, és un carrer d'Hostafrancs, el carrer Vilardell, que concentra 6 punts de brutícia i, a més, 6 punts de causes força diverses. I hem preguntat als veïns si ho veuen, això, si és un carrer especialment brut. Són poc més de 200 metres al carrer Vilardell d'Hostafrancs en què l'Ajuntament ha detectat 6 focus de brutícia i, a més, per temes molt diferents, per acumulació de gent que tira deixalles al terra, per mal ús de contenidors, per alimentació d'animals i per mala praxis comercial. Òscar, trobes que el carrer Vilardell és especialment brut? Aquest carrer... La veritat és que bueno, la gent tira masses coses i sí, generalment és bastant brut perquè sempre trobem llaunes, cigarretes, bosses de plàstic... Últimament sí que el que he vist jo pel barri en general és que hi ha potser caques de gos, bastantes més que uns mesos enrere. M'he fixat últimament, vaja. És cert que al costat dels contenidors hi ha molta més escombraries fora i sobretot molta olor d'orins, per exemple, moltíssima olor. Aquí al carrer sempre hi ha doncs, caques al mig, pipis, papers, envasos, de tot. Merda.
Qui sap prou bé si aquest carrer està brut o net és la Josefa, que es dedica a netejar-lo cada dia. Evidentment no pot parlar davant de càmera, però ens diu que ella no el troba especialment deixat. Javier, tu trobes que aquest carrer sigui especialment brut? Pues no, no lo encuentro especialmente sucio, como dices. A veces, ya digo, los contenedores están un poquito desbordados y hay cosas alrededor, pero no había reparado en que esto estuviera especialmente sucio.